Em dic Eulàlia, tinc 11 anys, he vingut amb els meus pares i la meva germana Núria i aquí m'estic passant molt bé perquè he fet molts amics. Fem excursions, activitats, tallers i juguem tots junts amb els pares. Fem coses amb la família. Ens estem passant superbé. Ens agrada molt l'experiència, és la tranquil·litat que els pots deixar córrer per aquí i no has de patir per si passa un cotxe, per si se'n van no sé on. Entre tots els pares, entre totes les famílies, es fa com una pinya i és molt xulo.